Miguel ja s'ha de fer. Bé, de tot el que dic, moltes gràcies, senyor Padreu, però a mi també m'agrada dir, encara que això potser serà una sorpresa per molts, jo soc de Reus. També és cert, però també és cert que porto un des de dos terços i queda de valor. Bé, i també és cert que jo els últims 10 anys Tarragona, els tarragonins estan sabent que també hi ha modernisme a la ciutat de Tarragona. Quan aquí venen congressos, què passa? Quan se planifiquen congressos de 2 o 3 dies, que venen 800 persones, 1.000 o que sigui, diuen el modernisme de Reus, la Tarragona romana, després els que estan interessats fan la ruta del Cister, Santes Creus Poblet, els que els agrada el tema del vi se'n van cap al Priorat, etcètera, etcètera, i els que els agrada la natura, i si tenen temps, se'n van cap al Delta de l'Ebre, etcètera, etcètera, no? Però també és cert que l'any 2008 vam trobar una col·locació d'una primera pedra amb els edificis aquells socials que fa 20 anys de l'Ajuntament a Sant Salvador, amb l'alcalde de Ballesteros, li vaig dir s'hauria de fer alguna cosa sobre el modernisme de Tarragona, l'any 2008. L'any 2009, el 15 de juliol, es constitueix a l'Ajuntament el Consell Municipal del Modernisme, que és un consell assessor, que ens reunim 3 o 4 vegades a l'any, tenim un reglament, un protocol, en aquest moment som unes 13-14 persones, perquè hi ha un de cada partit, és el que sentís que un representant, el Josep Maria Moster, que està sol, també un representant, i així tot. Per tant, qui el forma aquest consell? 7 persones, un de cada partit, i després hi ha 2 o 3 tècnics municipals, per cultura, per territori, per patrimoni, i després som, em sembla ara en aquest moment, 4 civils, com jo. Llavors, a partir de llavors, s'han anat fent coses i s'han anat posant en valor el modernisme de Tarragona. Perquè jo tampoc no discutiré, al contrari, Tarragona som patrimoni de la UNESCO, patrimoni de la humanitat, pel patrimoni romà. Per tant, això, xapó, barretina, tot el que vulgueu. Però també és cert que, fixeu-se, el 2009 el va constituir, i l'any que ve farà 10 anys. I fins a l'any 2015 tenim pressupost. Sabeu quin pressupost tenim? 2.500 euros d'altre. Per tant, a veure, la Tarragona romana, quan fa la Tarragona aquests caps de setmana, doncs se gasten 200-240.000 euros i després pel manteniment de Tarragona, tota la humanitat, tant des del Ministeri de Cultura de Madrid com des de la Generalitat, doncs també hi ha diners. Bé, del que jo estic més content del Consell aquest és que l'any 2012 vam redactar un inventari modernista, que inclús quan jo a vegades estic a Reus i els dic Tarragona té modernisme i tenim 55 referències modernistes. Tothom diu, ah, senyor Maria, que dius, que dius, que dius, si fos un disparat. Doncs de les 55 referències modernistes tenim 31 edificis, 16 elements d'edificis i 8 més mobles, que com en sumant són els 55. Què entenem per elements d'edificis? Perquè jo considero que això va ser un gran encert. Aquesta comissió tècnica està formada per 4 arquitectes, 2 del Consell, que són el Jaume Costa, que estava a cultura de la Generalitat, que es va jubilar tots junts a l'any passat, a l'agost, i després hi ha a la nit del Pujol de Barberà, a l'Agustí Pujol, que és l'actual president de la Càmera de l'Arquitectura. I després hi ha un representant del Gremi dels Pagesos, pot saber que el Gremi dels Pagesos té molt de patrimoni, llavors ara ve el pintor, que també el coneixeu, la majoria el Pere Sánchez, que és qui diu. 4 del Consell, els redactors, i després va haver un representant del Col·legi d'Arquitectes, que va ser el que llavors era el president d'Arquitecte de Montgil, el Josep Llom, 2, i després un representant de la Rovira Virgil, que va delegar amb el que era llavors director de l'Escola d'Arquitectura de Reus, el Josep Bertran, que és un arquitecte, pareador, doctor en arquitectura, que és de Vilafranca, i Déu-n'hi-do també el modernisme que hi ha a Vilafranca. Bé, doncs, elements d'edificis, que és, per exemple, l'exemple més clar és la Càmera de Comerç, que l'edifici de l'any 30 de l'Antoni Pujol Civil és més allà de noucentista, o tard o modernista, però en canvi tota la punxa i tot l'acabament de la coberta del tancament, que hi ha tota una sèrie de medallons i també hi ha uns elements florals i escultòrics i també uns cavallers,
sempre dic, a part de la terror romana, jo em vaig agafar un dia a l'avió de Reus, vaig anar a Nador. I de Nador vaig agafar un taxi i se'm devia. Per què? Hi havia uns professors de l'Escola d'Arquitectura Tècnica de Barcelona, amb alumnes d'aquí de carrera que feien un treball sobre el modernisme, tal, tal, doncs vaig anar expressament i dic, vaig anar a Edimburgo i vaig agafar el tren i vaig anar a Glasgow. Per què? Perquè m'interessa el modernisme. Vaig jugar al Nasti contra el Ferrol amb una promoció, ja fa 4 o 5 anys. Doncs ja em veus a mi agafant el tren del Tassi del Camp, vaig anar al Ferrol per veure el modernisme del Ferrol. Per què? Perquè considero que també hi ha gent que es mou doncs, pel target cultural que li interessa. Doncs, a la ciutat doncs, que hi ha el que t'interessa des del punt de vista, en aquest cas modernista. No? Del modernisme de Tarragona, què hem de destacar? A part de la figura del Jujol, que vagis on vagis tothom sap qui és el Jujol, però en canvi l'arquitecte que té més obra modernista, si de les 55 referències traiem els 8 més mobles, més mobles s'entén que és el Mausoleu, el Domènec Montaner, el Tocaferro de la Barana, que es podia desmuntar i posar en un altre lloc, les pintures que hi ha, per exemple, del Jujol a la capella de Sant Francesc, de l'Iglesia de Sant Francesc, la de les Oblates, i tots els sagraris que té el Sagrat Cor, que és del Jujol, tot això és transportable. Bé, si traiem dels 55 aquests 8 bencoles que hi ha, queden 47, doncs pràcticament 28-29 són del Josep Maria Pujol de Barberà. O sigui, el que té més obra, si traia del mercat, el rectorat, la casa aquella que també és una de les peces més importants, de les 10 primeres, segons el meu entendre, de la cantonada del carrer Apodat, del número 30, amb el carrer Barcelona. Massordé, aquí la Rambla, 4 o 5 cases, casa Boixó, casa Bussoles, el que va estar al Cicicàs, casa Lindemann, la d'aquí del carrer del Unió, número 14, casa Busquets, o sigui, té molta obra. A part del Pujol de Barberà, també hi ha el Ramon Sala Sibicomà, anterior, una altra generació, que entre els dos arquitectes van cobrir pràcticament 50 anys de l'arquitectura d'aquesta ciutat. Perquè van ser municipal, van ser de la Diputació, i inclús algun d'ells va ser de l'arquebisbat. No? Del Ramon Sales, a part de la Casa Sales, número 25 de la Rambla, que té el Ramon Sales al Tocaferro, i després del Sales, però la comissió aquesta tècnica van consensuar i van dir que no, que la plaça de Toros ni Sant Pere del Serrallo, que és del Ramon Sales, eren modernistes. Diré més, jo l'any 2010 vaig fer un documental que titulava Tarragona també és modernista i sortia Sant Pere del Serrallo, la Iglesia, i la plaça de Toros. I en canvi, la comissió va dir que era més aviat historicista, eclèctica, abans del modernisme. Quan comença el modernisme i comença el noucentisme? Ah, doctors de la Iglesia. És molt complicat això de dir si en el modernisme, teòricament, el fem anar des del 1885, els historiadors, arquitectes, doncs fins al 1925, però quan acaba una cosa comença l'altra. A Glasgow, tot el de Maquit, doncs, que està dintre de la, si aquí a Catalunya direm el modernisme, el Liberty Italià, la secessió vianesa, el Jugendstil, tal, tal, doncs de Glasgow al Maquit, doncs modernista, i en canvi per mi és molt més tard o modernista, és més posterior, no? Per tant, és molt complicat catalogar les èpoques, no? I després, a diferència de Reus, aquí tenim Casa Navàs, no sé si hi esteu al cas, a la Casa Navàs es pot visitar cada dia. Des que hi ha l'empresari Javier Martínez, que va comprar i fer dos terres de la propietat, pràcticament des de les Verbenes de Sant Joan Sant Pere es pot visitar cada dia. A les 11, a les 12 i a l'1, i a la tarda també amb 3 hores. Que abans únicament era el dissabte, complicadíssim, no? I que ara es pot visitar. Bé, doncs arreu, a part del Domènec Montaner, casa amb l'Espera Magda, casa que és un llit assegut, que és el que hi ha dintre del cas Corral, perquè després té la tomba de la família Margenat a la cementiri de Reus, i la casa dels Font de Bordinat, però ja és una cosa privada, doncs tot el més és del Pere Casellas. Però en canvi, aquí a Reus, si diguéssim a Reus, únicament hi ha dos arquitectes, hi ha un mestre d'obres de l'aigua. Però en canvi aquí a Tarragona tenim, a part del Gaudí, encara que és una obra menor, que hi ha aquí el santuari Nostra Senyora del Sagrat Cor, el carrer de Carruïlles, l'antiga de Jesús Maria, i Domènec i Montaner, i tot el del Pujol, aquí a Tarragona tenim el Marçals, el Pujol de Barberà, un altre arquitecte importantíssim de Tarragona,
passa que únicament com l'obra important és únicament els pares carmelites, el Pau Montguió, a la Ciutat Jardí, els carrers Ulles, on hi havia Augusta i algun xalet que xiu, després se'n va anar a Tortosa, que és on té el museu, ara, que abans era l'escultura del costat del riu, i després el Pau Montguió, arquitecte tarragoní, se'n va anar a Terol, i a Terol té 25 obres per gravació municipal. Després aquí a Tarragona tenim tant l'Alfons Barba Miracle com el Francesc Barba Massí, que és el perifel de la casa Rabadal, número 90 de la Rambla. El Francesc de Paula Morera Gatell, el número 2 de la Rambla, al costat del Puc Cafè, amb les cúpules també. L'arquitecte de Tarragona, passa que és el Francesc Barba, va anar a Lleida. I també és el que va fer el Mas Major, l'antiga Col·legi Pacs. Després tenim la Quinta Sant Rafael, que també és una peça importantíssima, del Juli Maria Fosses. El Bernadí Martorell, que és a les Teresianes, que per mi, personalment, les obres més importants del modernisme de Tarragona, per mi les dues primeres són la Casa Sales de Ramon Sales, i l'Igumà, que era la casa que va fer ell, de l'actual de la família Oas, i el Col·legi de les Teresianes, totalment diferents, una barroca, rococó, plateres, planífera, tot allà ficat, sobretot amb la tribuna, i en canvi la Cotxana Cotxana, peça una d'un de l'altre, amb totes les cooperatives del Martiner, també una mica bastant al restaurant, per l'Ari Martorell, que el Martí Martorell, el sagrari que surt a la processó del Corpus Christi d'aquí a Tarragona, que està dintre del tresor de la catedral, és el Bernadí Martorell. Per tant, tenim un ventall d'arquitectes, si tot jo crec, de l'època aquesta modernista, sí que alguns hi tenien una sola obra, el Martorell, que és l'arquitecte, que les dues obres més importants de Barcelona són una que actualment surt bastant per la a la televisió TV3, perquè és el Palau de Justícia de Barcelona, al costat de l'Arc del Triomf, i després la duana, l'edifici de la duana que baix al port, és el Bernadí Martorell. Per tant, hem d'estar contents que Tarragona, de mica en mica, que jo dic, som per la pica, tenim modernisme, es fan... Jo faig un interrogant l'any passat, potser molts de l'altre ho sabeu, que el mes de novembre va fer tot el que és pràcticament dedicat al Pujol de Barberà. Va haver 5 o 6 conferències, visites guiades amb l'Antoni Pujol Civil, que va ser president del port i també director d'urbanisme de la ciutat, amb l'Eta dels Metagrets, que va fer una visita guiada dintre de la cooperativa obrera, i el romaní, l'arquitecte romaní, va fer l'altra visita guiada del Pujol de Barberà, on era el Teda, el taller de l'Escola de l'Arqueologia, l'escorxador, l'actual lectorat. Es van fer, ja dic, 4 o 5 conferències de cita fiades. Va sortir un llibre, també una exposició dintre del mercat, que va ser itinerant, que va estar al seu col·legi professional d'arquitectes tècnics i després també al col·legi d'arquitectes. Jo sempre dic, si no hi hagués hagut una mica certa moguda i el modernista a la ciutat, s'hagués fet tot això des de l'Arxiu Històric, des del Josep Piquet, no ho sé. Ara s'està fent aquestes històries amagades a Tarragona, que va començar el setembre fins al juny, a mi me'n van invitar i vaig fer un diumenge del mes d'octubre. Ara s'està fent el dissabte passat, l'últim dissabte d'octubre, ja tot el dissabte de novembre, s'està fent, ja estic a inscriure's, i val 4 euros la inscripció, el Carraco Ticket, els dissabtes, 2:15, a la plaça Espanyol, a l'antiga audiència, i el primer d'aquest documental Tarragona també modernista de durar 40 minuts, es passen 12 minuts com un resum i després jo faig de guia una part de Tarragona, baixem pel Barra de la Vella, carrer de Salt, Font del Centenari, el Mercat, perquè a 11:15 estem aquí al metro. I amb això acabo. El dimecres passat, tot un demà per la setmana, va sortir el diari que va sortir. Això era del debut. Qui ho diu això? Un historiador, Riu Domènech, que va presentar un llibre que l'edita el Cac. Bueno, a nivell de correus electrònics hi ha hagut alguna... Bueno, així, corredisses dient què passa, què passa, què passa. El que dic jo, el que sé, investigarem. Inclús aquest senyor s'ha posat a disposició de la tira d'alcalde de Cultura, la meva llofaria. I d'algun contacte, el que sí. Jo el que sé, el 12 de setembre de l'any 1907, aquí, on estem ara, la Junta del Patronat Obrer va rebre el Gaudí, els arquitectes Pujol, l'arquitecte Jeroni Martorell, de Barcelona, i també l'escultor Carles Mani, que va col·laborar amb Gaudí.
i van estar aquí parlant del projecte per fer el Teatre Vitor. El Teatre del Pato Masover, en el seu moment. Han tingut les converses, van estar també amb el bisbe que van fer el Vial de Raquel, tal, tal, van dinar, el que sigui, i el mateix Gaudí va dir, doncs, i això que tot just que ja no res, que ja acabava la carrera del Pujol, va dir doncs, que s'encarregués el mateix projecte, doncs no, el Pujol. Això és el que tots sabem i diem. Tant la Roger Pinas, la seva directa, que va restaurar l'Antoni Salcedo, professor d'Història de Quintana, que està jubilat, però que ha fet llibres sobre el modernisme, el Pujol, i també sobretot és un especialista sobre la pintura. No? De l'aquí del Camp de Tarragona, que va fer un llibre jo molt interessant, d'aquí. El mateix Pujol, al fi, tots hem dit, el Roger Miralles, arquitecte de Barcelona, que és professor de l'Escola de Reus i també molt modernista, molt pujolià. Tots diem això, des del Pujol, ens ha vingut de nou això de cap. Per tant, jo crec que hem d'estar contents perquè aquesta obra, inclús el Salcedo, jo crec que ho va dir aquí, amb la presentació del CET a Tarragona, la revista mensual, o bimensual, i que es va dedicar pràcticament el 40% com un tema monogràfic al modernisme, doncs el mateix Salcedo, aquí a la presentació, aquí al vestíbul, va dir que aquesta obra on estem ara ja justifica el fet de ser arquitecte, i és el Pujol, o sigui, per tant, que també fer aquesta puntualització, perquè si algú diu, oh, és el d'avui. Això és el mateix que aquí, aquí de la Iglesia, no? El mossèn Martí de Subillas, l'administrador, sempre va dir a mi, ja fa dos o tres anys, m'està dient, Josep Maria, que això és el d'avui. Del d'avui. I bueno, dic, vostè té documentació, senyor Maci, no sé què, doncs, perquè no ho escriu, no tinc temps. Però jo li vaig dir, mira, va passar la documentació, l'escric jo i la primer me'l veig. Jo pensava que l'any passat, tots sabeu, que el mes de juliol i agost estava obert, que es podia visitar 11, 12 i de 4 a 6 cada dia, i que va ser, des del punt de vista turístic, va ser un fracàs, per l'esclat. Va ser que es cobraven 5 euros l'entrada, i si eres de Tarragona que volen visitar amb el carnet d'identitat, doncs pagaves 3 euros. Però esclar, entrar a la Iglesia, que jo crec que és una monada, que està molt bé, per presentar llibres, per concerts, jo hi faig molt bon concert, quan fan culte, que pràcticament tot el dia es festiu a missa i entre setmana també a les 7 de la tarda, doncs, bueno, dic, si és del Dalí, doncs perquè no es publica si és veritat. Jo em pensava, ja dic, quan l'any passat es va inaugurar, dic, mira, ara aprofitarem des del punt de vista comercial, perquè el que té el comportava aquest any no se ho veu, és el mateix que té la catedral, que és un empresari de Saragossa, el Carlos Castillo, i a la vegada és el que té l'obra que ara es fa del Parsamà, les visites que es poden fer, que ara amb tot això que el Halloween ho feien o el que sigui, doncs sortirà la notícia aquesta, però res de res. I amb això cal. Per què Gaudí va col·laborar amb el Jesús Maria? Érem 5 germans els Gaudí, se va morir sa germana, i la filla, la Rosita, feia Gaudí, el pare, bueno, si es va quedar la nena orfa, perquè el pare li donava molt al vidre, estava la família tota estructurada. Llavors, com el vicari general de Tarragona era el Joan Bautista Grau Vallespinós, de Reus també, i amb el Gaudí van consensuar de portar la nena aquí a Tarragona, al Jesús. I de resultes aquesta relació, que després també els va fer coses a les Manxes de Barcelona, doncs va fer el realitari ostensori, el disseny, l'altar i també el cadiram que hi havia el presbítre de la Iglesia. Va aixecar amb la Guerra Civil, es va cremar i no es guarda tant. I d'aquí, això va ser quan el Gaudí estava acabant la carrera, o sigui, encara no era la carrera. I això és l'únic que sabem. I en canvi, amb el llibre que jo vaig fer del Conjunt de Tarragona, sempre, és el que ja està documentat, l'Iglesia és de l'arquitecte Ignasi Jordà Bernabé. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Maria. I aquí també hi ha gustes, reunits,
a veure com ho compliquem això. Diuen que és complicat. L'any passat, la Fundació 30-20 de la Pau Sóc del President va fer un cicle de conferències que deien els arquitectes modernistes al Camp de Tarragona. 13 conferències. Es feien el segon dilluns de cada mes. 5 aquí a Tarragona, a la Cambra de la Comunitat, aquí al carrer Vines Núñez, 6 al Centre Lectura i els arquitectes veients. César Martínez i Vesquer Sallet es van fer dos estudis veients. Ara, amb la col·lecció enraonada de la Fundació Privada Educació Catalana, a partir de Nadal sortirà el llibre. Llavors, es va proposar també que part de les conferències, que són textos més aviat potser una mica farragosos, i també el material complementari gràfic, es va pensar, es va invitar i ho va acceptar la Fundació, que ja il·lustrant rodolins del Jesús i del pintor Pere Sales hi haurà quadres, alguns edificis dels tres arquitectes. Aprofito la vinentesa, a la mateixa Fundació hem començat, que va ser el Jujol que va fer el vestíbul, un altre cicle que es diu Jujol i la seva petjada a les comarques tarragonines. Precisament jo el dilluns que ve faig la conferència a Creixell, perquè es fan a cada lloc. A la mica del Roser de Vallmoll es farà, tant als Pallaresos, però el centre Jujol allà, a la Vista Vella, a Renau, a Montferri, la que és molt desconeguda la Jujol, perquè és molt difícil de visitar, quasi impossible, és Mas de Carreres de Capella, per Roda de Gran, que és una passada, i després també el Vendrell, tot el que hi ha dit. Bé, què no?